moltes gràcies per vindre a aquesta conferència. Avui presentarem un llibre que és un llibre... Bueno, aquest és nou, però és un llibre històric, perquè és una reedició. El primer és del 2001, o sigui que ha plogut bastant. Sembla ser que els historiadors i professionals han trobat més coses. I estan totes aquí. És a dir, aquest llibre, el que pugueu tindre a casa, oblideu-vos, aquest. És així? Sí. Vale? El Xavier Hernández, suposo que molts el coneixereu, ell és catedràtic o en excedència? Emèrit. Emèrit. Per això m'he quedat en blanc jo ara. D'història, aquí a la nostra estimadíssima universitat, autor d'aquesta col·lecció. Per primera vegada algú parla en tota la normalitat del món de que Catalunya tenia exèrcits, això que ens diuen que som un poble pacífic, que mai hem tingut armes. Jo sempre m'he preguntat, si vam començar als Pirineus, 4 arreplegats, i vam acabar dominant la Mediterrània, com és que no teníem exèrcit, no? Però bueno, són coses dels polítics actuals. Doncs ell ens presentarà aquesta reedició d'aquest llibre, que és fantàstic. Jo em vaig enganxar a la col·lecció completa per culpa d'aquest llibre i el vaig començar a llegir. I llavors vaig dir, jo els llibres agafo i dic, a mi la part romana ara no m'interessa, me'n vaig directament a la nostra, els comtats. Llavors, quan vaig començar a llegir, dic, no, torno a començar, necessito un mapa perquè aquí t'ho va explicant molt bé. I quan et diu, la frontera estava al riu no sé què, i després avança fins als... va explicant geogràficament, i dius, necessito... I és apassionant. Dit això, jo estic fotent el rotllo i el coneixeu, no ho sé, però és igual, ho tenia que dir. Doncs avui ens presentarà aquesta reedició que té, clar, fa 21 anys que es va editar, i en aquests 21 anys han sorgit coses noves, s'han confirmat coses que es podien estar en dubte, no? Més o menys. I de pas, el Francesc Riart, que és el dibuixant, diu, hi ha dibuixos de fa 21 anys, aprofitarem per arreglar. És a dir, és un llibre que es pot... O sigui, no és dir, bueno, si el tinc no val la pena tindre'l actualitzat, perquè hi ha molta informació nova i punt de vista nou, no? Em sembla? Bé, perfecte. Dit això, bueno, el Gerard... No, home, jo he fet la introducció. El Gerard és de l'editorial del Mau, Gerard Català, és de l'editorial del Mau, que és l'editor, i el Francesc Xavier, ja el coneixeu, és l'escriptor i historiador emèrit, no? Doncs moltes gràcies per vindre, com sempre. No em deixo res, oi? No. Doncs començarem parlant. Un moment ens fas una petita presentació de per què aquest nou llibre és imprescindible tindre'l a la llibreria, no? Sí. Bé, a veure, primer de tot, moltes gràcies al Memorial, moltes gràcies a tots per assistir, al Memorial per acollir-nos. És la primera vegada que fem, és la primera presentació que fem de la reedició, de la tercera edició del primer volum de la història militar. Bé, com deies, l'història militar de Catalunya és una obra cabdal de l'editorial des del 2001 i feia temps que teníem el primer volum exhaurit i creiem que com a país necessitàvem tenir la col·lecció completa i ara deu fer potser 3 anys que per Sant Jordi, parlant amb el Francesc Xavier Hernández Cardona, li vam dir, home, potser hauríem de reeditar-lo, mirem de reimprimir, i l'Hernández, catedràtic de Didàctica de Ciències Socials i amb tota la voluntat de posar al dia la feina sobre la historiografia militar a Catalunya, el que va dir és, en lloc de fer una reimpressió, en lloc de fer lo senzill que seria fer una reimpressió ràpida, així el tenim ràpid, ja tenim molta documentació nova, hem anat descobrint coses, tenim coses de la batalla d'Empúries, anem incorporant tots aquests temes per tal de poder posar al dia, a més aquesta col·lecció. Llavors, així la tornem a tenir completa, que és una cosa doncs, que diversa gent tenia el dubte de començar la col·lecció si faltava el primer volum, tot i que els 4 volums són independents i es pot començar per on sigui. La recomanació és tenir l'obra sencera perquè al final és l'obra cabdal sobre la història militar
de Catalunya. L'Hernández Cardona és, jo crec que sens dubte, un dels millors divulgadors, si no el millor divulgador que tenim sobre història de Catalunya. Ara te'n segon una mica, Xavi. Això va com va. I és inquiet. Si avui no, si un altre dia veniu al memorial, trobeu un fotimer de llibres seu i tots amb un punt de vista, amb un munt de punts de vista i això. I bé, el primer volum, que és el que presentem ara, és el que abarca la primera època, des dels ibers fins l'època amb els francs, que és la base per tot el que acabarà venint més endavant. Doncs, sense voluntat d'enrotllar-me gaire més, li passem Moltes gràcies, la paraula al Xavi. Moltes gràcies, bona nit. Primer lloc, Si vols agafar el micro. agafo el micro, aviam si se sent millor. Està obert, oi? Hola? Sí? Se sent? Però el que te l'has de posar una mica davant, em sembla, aquest micro. Vale. Ho provarem. I si no, escolta. No? Aguanta? No? No aguantarà. No aguantarà. Una mica, ara. Diu que no està No preparat. està preparat per aguantar? I ara? Sí, no? No? Vale, continuem. En primer lloc, agrair al Memorial la possibilitat d'estar avui aquí divulgant aquest llibre. És un tipus de llibre que vostès segurament no veuran cap ressenya ni cap menció a TV3, a cap concurs, a cap llista de material subvencionat, ni tan sols als diaris, ni tan sols a, com es diu aquella revistota d'història? Els llibres prohibits poder ser. De moment, els Sàpiens, tampoc. Tampoc, no? No m'estimen massa. No? En general és un tema que no acostumen a tocar, tampoc. És a dir, que llavors que puguis venir en un lloc amb el llustre del present local, doncs és molt interessant, perquè ja van presentar aquí el primer fa 25 anys. 25 anys, vostès no sé si es fan el compte de què és, però són molts anys. I per mi és com si fos abans d'ahir, quan estàvem discutint, no amb el Gerard, sinó amb el seu pare, llavors, perquè ell era bastant més... Havies nascut, sí, però bastant més jovenet, diguem, sobre la possibilitat de fer aquest llibre. I ara la possibilitat d'estar 25 anys després veient la reedició, doncs realment fa goig. No és que tingui cap problema jo no sortir als llocs, al revés, és a dir, això vol dir que, en fi, que et medeixes moltes vegades o et mesures per la mesura dels enemics que puguis tenir. Jo en dec tenir molts perquè realment no em treuen massa. No em treuen massa perquè és un tema tampoc que no interessa. No interessa per diverses raons. Una, perquè els pobles vençuts no tenen història i els pobles vençuts encara menys història militar. Llavors, la nostra intel·ligència, diguem, el que jo acostumo a dir al personal de l'Eixample profund, sense menysprear la gent de l'Eixample, diguem, però sí els modernets subvencionats, etc., que dominen el nostre panorama cultural, no estan per aquest tema perquè és un tema que no va bé, la història es contempla com un perill. Pensin vostès que és tan perillosa que l'han tret dels programes educatius. Vostès agafen el disseny curricular de primària, sobretot, el de secundària hi ha alguna coseta més, però no massa. Però si agafen el disseny curricular de primària, vostès l'agafen i piquen ara aquella facilitat en picar el PDF les vegades que surt la paraula Catalunya o les vegades que surt la paraula història i quedaran sorpresos de que no surt, però és que no surt directament, és a dir, ha quedat eliminat. Per què? Perquè la nostra societat i el nostre sistema polític subsidiari d'alguna manera del pacte del 78, del pacte de la Constitució espanyola, d'alguna manera fa que tot el que sigui remoure la història sigui considerat perillós o poc educatiu. Un país que bona part de la seva història, com és el nostre, ha estat de baralla o d'enfrontament amb l'estat espanyol, també amb l'estat francès, però amb l'estat espanyol sobretot, doncs és una cosa que pensen que pot portar a
a rivalitats desagradables. Això m'he anat trobant a la vida també perquè vas veient realment com funciona la cosa, però doncs, quan vam fer l'exposició del Born al Donec Perficiam, doncs advertiments, això no ho posi, això no ho pregui, això no, més val que no tocar-ho, dius, vale, d'acord. És a dir, hi ha limitacions amb això perquè és un tema que no és políticament correcte. La història no és políticament correcta, la història militar és menys políticament correcta perquè suscita o fa recordar el conflicte i ens porta també a una terrible situació, no? Que és que hi ha gent que es pensa que es pot construir un país des de la ignorància o des de l'oblit, el qual és el més perillós de tot. Però jo realment es faria necessari perquè he estat donant classes a 48 anys, m'he jubilat, ja. Estic de professor emèrit, però m'he jubilat, i es farien vostès creus de, per exemple, una de les últimes classes que vaig donar, vaig sortir amb els meus alumnes, una quinzena d'alumnes, a dalt de Collserola, a veure un fortí de les guerres carlines que hi ha, i alumnes de quart, ja, òbviament d'història ja més val no parlar-ne, però dir, aquest arbre sabeu quin és? 15, de quart, i alguns, molts d'aquí, sabien quin arbre era un pi, és a dir, alumnes de quart de magisteri que no sabien distingir un pi, no sabien el que era la farigola, no sabien el que era el romaní. Llavors dius, ostres, no anem bé. Bé, dita aquesta petita reflexió, jo crec que la història militar, com qualsevol altra història, forma part del conjunt de la història i per tant no es pot entendre la història de Catalunya, la història del país, sense entendre també o sense conèixer o sense saber mínimament el que és la seva història militar. I ens trobem amb un problema perquè precisament com que hem estat un país vençut, com que precisament això no s'estudia, s'ha treballat molt poc. I realment en 25 anys el llibre, veuran vostès que està molt treballat i molt canviat, en part de la pròpia experiència empírica personal, perquè en 25 anys un aprèn coses, i quan et vas fixant, és un tema que t'agrada, et vas fixant en les coses, i després també perquè, vulguis que no, han hagut aportacions. Aportacions que més que els historiadors, que en general han tingut una aportació mediocre, els arqueòlegs han tingut més, com que treballen amb una base, amb una perspectiva més empírica, més científica, diguem, han fet aportacions que poden ser més interessants, que són les que hem intentat col·locar amb aquesta edició. És a dir, que és un llibre més o menys actualitzat, que incorpora la meva pròpia experiència, però també l'experiència de la gent que tinc a la vora i també l'experiència de la gent que d'alguna manera ha investigat sobre això. El llibre, que forma part d'aquestes 4 números, diguem, i que el bo seria que haguessin quedat obsolets tots 4, diguem, perquè s'hagués fet molta més cosa, però realment amb el nostre país, com els dic, no tira la cosa, no va bé per aquí. En fi, encara podria fer més lletanies sobre, no em vegin com un Jeremies de la història, però recordin vostès quantes pel·lícules bones han vist d'història, quantes sèries d'història de Catalunya, naturalment, quantes sèries han vist d'història de Catalunya, quants museus han vist posats al dia sobre història de Catalunya, etc. Molt poca cosa. És un país que viu, que està vivint no solament al marge de la seva història, sinó que estem passant en un moment perillós que està anar en contra de la seva pròpia història. Per tant, per mi això, jo crec que bàsicament, si més no, tots, la majoria o molts dels que estem aquí som soldats d'aquest país, som militants, estem en combat tot el dia, no ens limitem a fer la guerra del camarer, sinó que ens limitem a treballar tot el dia pel bé d'aquest país i també, per tant, per conèixer la història i, per tant, valorem també aquest coneixement. L'obra està dividida en 4 volums. Aquest primer podria ser el més allunyat perquè agafa, com s'ha dit, des dels ibers als francs, el món carolingi, per tant, és des dels precedents a la proto-Catalunya. El segon està més centrat en l'edat mitjana, el tercer més centrat en l'edat moderna i el quart més en la història contemporània.
S'ha de dir que tinc ganes de que s'exhaureixin els d'allò per poder rectificar les grans errades, perquè ara és fàcil, però fa 20 anys ningú sabia segons què, i hi ha buits que estan i hi ha errades que fan mal. Per exemple, la batalla de Prats de Rei no surt, perquè en aquell moment ningú sabia on havia estat ni la batalla de Prats de Rei, ni la coneixia ni res, no? I ara resulta que és un dels combats més interessants de la guerra de successió, i així els hi podria dir altres anècdotes. De tota manera no estan malament, però sí, tenim oportunitat i tenim prou vida i per fer-ho serà una iniciativa interessant acabar de continuar aquests quatre volums, que en tots els seus mèrits i demèrits són els únics que hi ha. Jo particularment no he treballat a la Facultat d'Història, soc catedràtic d'una cosa rara que es diu Didàctica de les Ciències Socials, és a dir, que m'he dedicat sobretot a ensenyar als mestres i ensenyants com s'ha d'ensenyar història, en la qual he vist aquestes coses dramàtiques que els dic, i altres que més val que no els expliqui sobre com està el tema de la formació. Bé, són quatre volums. He intentat. La novetat, l'avantatge que vostès poden tenir aquí és que a la meva vida transcorregut, ara ja en jubilat, ja em puc explanar més amb aquest tema, fent coses molt diverses. He treballat en coses molt diverses, he treballat d'escultor, he fet soldats de plom, he fet làpides de cementiri, també, d'escultura, que això si alguna vegada teniu necessitat, doncs ja ho sabeu, encara m'hi podria posar. He treballat venent fruites a Mercabarna, he treballat fent figures d'escultures de Buda i coses d'aquestes, i altres històries, però a casa eren fusters, em van ensenyar a moure la fusteria, el taller, i després també de petit sempre estava malalt, ara Déu-n'hi-do, però llavors quan estàs malalt has de llegir o has de dibuixar, i tot plegat et dona. Després també vaig ser Gollescut, com toca, diguem, a qualsevol. Vaig estar des dels 17 anys, em vaig fer d'un moviment diguem-ne d'extrema esquerra, que dirien ara, i en fi, no vull narrar tot el que havia d'esperar, però tot plegat et dona una experiència que pots reaplicar coneixements d'una banda a l'altra i et permet tenir una visió més global. He fet arqueologia, he fet història, he fet geografia, i el treballar en mestres, en formació, t'obliga a treballar amb una perspectiva global que et permet reaplicar uns coneixements d'una cosa amb una altra. Així, per exemple, en un dels capítols que diu aquí, és el que ha citat el Gerard, em sembla, o el coronel, el de la batalla d'Empúries, per exemple, clar, els arqueòlegs són incapaços de trobar l'entrellat de la batalla d'Empúries perquè no tenen una visió prou de conjunt, no tenen una visió de la geologia, no tenen una visió de la geografia, no tenen una visió de la història militar, perquè clar, no hi ha historiadors d'història militar. Diu, escolti, si vostè es vol plantejar com és una batalla, primer ha de saber quants legionaris entren amb una legió. No? Quants litros d'aigua beuen al dia, d'on agafaran l'aigua, com la portaran, i quants quilos de blat mengen al dia, que no arriba, són 800 grams de blat, etc. Tot això, com que els historiadors no ho dominen, llavors s'atreveixen a tenir opinió sobre coses sobre les quals no tenen una visió global. Bé, anem al primer volum. El primer volum està molt refet, amb la inestimable participació del Francesc Riar, que és un altre combatent històric, ja, també és més vell que jo, encara, que ha refet els dibuixos perquè amb uns faltaven una ratlla, els altres no sé què, els altres estaven incomplets, llavors li hem donat marge perquè s'explayés tot el que ha volgut, i per tant el primer de dir que tot el que és la iconografia està actualitzada. Dels continguts agafa, com els diria, des de la prehistòria, des de la més remota prehistòria, dic remota prehistòria perquè clar, si veus els abrics d'ull de Cona, ara ens portaria molt filosofar sobre la violència a la societat. Els humans som éssers bàsicament solidaris, que ens solidaritzem uns amb els altres. A les excavacions tu pots veure com gent amb les cames prehistòrics, neandertals fins i tot, amb la cama trencada, com se li ha subsanat a l'os perquè algú ha tingut cura d'ell.
sempre, diguem, som estat els sapiens sapiens, una gent que ens caracteritzem per la solidaritat. Però de vegades també hem tingut encontres de violència. Això també passa amb altres primates, com els ximpancers i els bobonos, però és un altre tema. Però diguem-ne que també la violència ha format part de la humanitat també des de temps antics. No es pot dir, bueno, sí que es pot dir, però qui no tocava, però els neandertals eren caníbals també, és a dir, que quan miraven algú altre també se'l miraven amb afany amb uns altres ulls, diguem, no se l'imaginaven solament per la seva presència, sinó com estaven rostidets, el qual vol dir també que alguna mena de violència practicaven perquè ningú us deixa menjar fàcilment, diguem. Però venint més cap aquí, doncs tenim pintures com a l'Abric d'Ull de Cona de l'Epipaleolític, doncs en la qual es veuen autèntiques batalles d'arquers, en la qual aquella gent ja tenia doncs la idea de que ells havien de deixar de testimoni fets importants, fets històrics importants. Fixin-se vostès que la història sempre es defineix o es passa per la imatge, sigui les pintures prehistòriques, sigui la columna trajana, el tapís de la princesa Matilde o els quadres de l'Estruc. Sempre necessitem mirar la història a partir d'imatges i per la prehistòria ja tenim documentades pintures rupestres que ens evidencien doncs, que tenien encontres i tenien diferències que no es dilucidaven necessàriament amb el diàleg, o no sempre es dilucidaven amb el diàleg, sinó que de vegades es dilucidaven amb enfrontaments armats. És comprensible perquè de vegades no pots escollir, en situacions de la història que no pots escollir, o et defenses o t'eliminen. Llavors, aquí fa referència a això, i també fa referència a llocs que fins ara havien estat interpretats de manera ingènua, com la cova de Dosrius, de la vora de Mataró, on hi ha un hipogeu de l'època dels dòlmens, diguem, amb una cova on hi havia restes de 60 o 70 persones, i donava la casualitat de que a dins s'han trobat unes 200 puntes de sílex a dins. I clar, els arqueòlegs deien, mira que curiós, hi ha puntes de sílex. És a dir, no se'ls va acudir fins a bastant passat més temps de que clar, quan van agafar aquelles 60 persones i les van col·locar dins de l'hipogeu és que tenien les fletxes clavades. I clar, al desaparèixer la carn, les fletxes van anar cap avall. És a dir, que també tenim aquí mostres, com a altres llocs d'Europa, de situacions de violència bastant antigues. Aquí fem una repassada de tot el que és també una lectura de l'evolució de la història del país, en el ben entès que el nostre país, més que cap altre, potser s'ha exagerat dir-ho, però jo diria que és un país molt subsidiari de la geografia. Si tu caus en un paracaigudes enmig de França, no saps on estàs. Si caus enmig de la meseta de Castella, tampoc saps on estàs, però aquí de seguida veus on està el Montseny, Montserrat, Canigó, etc. És molt difícil que no et puguis resituar a partir d'una orografia que ha definit molt el caràcter del país, un territori de pas entre Europa i Àfrica, diguem, per dir-ho d'alguna manera, on hi ha una ruta molt definida, però que també hi ha llocs, pregons, on la gent s'ha pogut amagar o protegir, que són totes les valls interiors. Aquest territori, que ha estat conflictiu per natura, per ser un lloc de pas i per ser un lloc disputat des de temps antics, ens ha caracteritzat molt. Per això, encara que aquí no diem la pretensió que els romans fossin catalans, ni que els prehistòrics fossin catalans, fins i tot hem intentat utilitzar pels carolingis la paraula de protocatalans, perquè és difícil i està en discussió a partir de quan es pot utilitzar la paraula de catalans, que és obertament a partir del segle XII. Doncs està clar, a partir del segle XI seria més discutible, però que no és tampoc erroni, però en moltes ocasions hem utilitzat la paraula de protocatalans, tenint en compte que és una història d'una gent que ha viscut aquí, igual que nosaltres, i que per tant som solidaris amb ells a partir del territori. Hauria estat una mica absurd començar la història de Catalunya a partir de quan? De Guifré el Pelós, de Borrell II. Per què? Perquè nosaltres, en fi, és que no som romans, bàsicament. El nostre component cultural principal és romans, parlem una llengua romana, els que tenen religió tenen una religió romana, els nostres costums, valors, etc. són en bona part romans, matisats per tot el que vulgueu, però
quan s'havia de fer la història militar i el nostre patrimoni també militar també té coses, doncs, òbviament de l'antiguitat i de l'alta època medieval. Per tant, la història militar de Catalunya comença amb el territori i amb tota la gent que ha anat passant amb el territori. Per tant, hi ha els prehistòrics, hi ha tot el que seria l'edat del bronze, que de llavors ençà, des del 2001 fins ara han hagut jaciments tan extraordinaris com els Vilars d'Arbeca, una fortalesa extraordinària de l'edat del bronze, aquesta fortalesa circular, que és una peça única, i molts altres llocs que ens incorporen un patrimoni important, per tant això també es considera, i la societat ibèrica, sobre la qual cada vegada, gràcies als arqueòlegs, hem anat sabent més coses. Quan vaig escriure això sí que havíem estat treballant a la ciutadella ibèrica de Calafell. Això era l'any 92, recordo perquè hi havia les Olimpiades i estàvem excavant allà, però després, durant el segle XXI, els treballs han continuat, sabem més coses, sabem que els ibers navegaven, sabem que hi havia ciutats grans, com la que s'està trobant a Banyeres, grans, relativament grans, i també tenim més evidències del tipus d'armament que utilitzaven, perquè se n'han trobat més, des de la utilització de projectils de fona, etc. Per tant, els ibers es tracten, es recull tot el que havia i es tracten també tot el que és la poliorcètica, tot el que és les formes seves de fortificar, i Empúries sempre li he tingut particularment un especial interès per mi, perquè és un paisatge extraordinari que a la vegada està molt transformat, però a la vegada està molt fossilitzat, el qual és difícil d'entendre. És a dir, la ciutat ha desaparegut, està fossilitzada, però el paisatge, en canvi, està molt transformat. On hi havia aigua, abans hi havia mar, on hi havia mar, ara hi ha aigua, hi ha tota una sèrie de correlacions interessants, i desvetllar aquest enigma sempre m'ha interessat perquè Empúries és la clau per entrar per mar a la península ibèrica i durant el món antic és el lloc on bona part de les opcions geoestratègiques de grecs, cartaginesos, romans coincideixen perquè dominar aquest port era important. Per tant, el port havia de ser molt bo. I trobar aquest port bo, on ara és un desastre, no pots aparcar ni una barqueta, doncs era un repte. Per tant, es trobaran també que hi ha una actualització important perquè els geòlegs sí que han treballat una mica més, els arqueòlegs també han treballat una mica més i sabem més coses que ens permetin aventurar com dimonis funcionava el port d'Empúries, com que arribés a ser la principal base de la romanització a Hispània, o la primera. Després per tant, Empúries es toca bastant. Dels romans en recollim també nous coneixements. Els romans són, com hem dit, molt important, recollim temes de la guerra púnica, recollim temes de la fortificació i de com incideixen en la construcció de les diferents rutes i dels diferents llocs d'interès militar del país. Des del 2001 fins ara també s'han trobat moltes coses, sobretot a l'interior i sobretot aspectes que ens donen llum de com els romans van ser capaços de destruir els ibers, integrar-los, o com li vulgueu dir, o limitar-los, després de la batalla d'Empúries, precisament, i com immediatament després van utilitzar a les aristocràcies ibèriques per tenir un remanent de guerrers a cavall que ells els van fer servir contra les guerres, contra els bàrbars que els hi venien, els cimbris i els teutons que els hi venien del nord d'Europa. És a dir, que els ibers van ser un poble enquadrat, un cop derrotats i sotmesos a Roma, un poble enquadrat militarment a dins de les estructures romanes militars que tenien manca endèmica de cavalleria. En canvi, aquests pobles aristocràtics eren bons amb els cavalls, els van fer servir aquí, i probablement aquestes monedes, alguns que veig d'aquí sí que hauran conegut les monedes de 10 cèntims de quan eren petits, que havia aquell cavaller amb unes plomes al cap que era un guerrer celtibèric, és precisament un d'aquesta època, són d'aquesta època, quan els romans agafen la cavalleria ibèrica i celtibèrica i la fan servir per les seves guerres particulars. Els diria que es posa molt en relleu les muralles de Barcelona. Barcelona és una ciutat extraordinària. Durant la romanització, la primera ciutat que compta és Tarragona. Ells tenen
la base marítima a Empúries i en la guerra púnica ja baixen i tenen una base terrestre a Tàrraco. Per què? Perquè des de Tàrraco, encara avui dia, pots anar al centre de la península Ibèrica, per la via doncs, de Lleida, Saragossa, entres cap a dins de les terres ibèriques i pots continuar costa avall. Ara bé, quan les coses es posen malament, que l'imperi romà comença a tremolar i comença a anar les coses malament, hi ha invasions, etc., necessiten una fortificació que els hi permeti, una base, diguem, una ciutat que els hi permeti articular el nord-est de la península Ibèrica de manera efectiva. I aquí Barcelona és quan guanya protagonisme, perquè des de Barcelona és més fàcil arribar al Pirineu, seguint l'eix doncs, del Llobregat, seguint l'eix del Besòs, Congost, Ter, pots arribar també cap amunt, pots tirar cap a la depressió prelitoral i pots tirar cap a banda i banda de la costa. És a dir, és com la palma d'una mà a Barcelona. Llavors això explica que Barcelona agafi més protagonisme que Tortosa, perquè el que importa és dominar els territoris més propers. Ara hi ha una altra broma que no, una altra cosa que tampoc que els historiadors no es plantegen, perquè Barcelona està on està Barcelona, diguem, no? I aquí trobaran les més diverses. No sé si surt el llibre, sembla que sí que surt, però aprofito ja per explicar-los que el lògic és que hagués estat a dalt de Montjuïc perquè havia hagut una ciutat ibèrica, o perquè està precisament al turó del Tàver i no està al turó de Santa Maria de Sants, o està a Collblanc, o està a Gràcia, o està en un altre lloc. I l'explicació és tan fàcil, és tan senzilla, que costa de creure que no estigui reconeguda. I és que l'únic punt del Pla de Barcelona que tu pots portar aigua corrent és al Mont Tàver, portar-la i desguassar-la. No pots agafar aigua del Llobregat, perquè el Llobregat va més baix. El Mont Tàver està a uns 16-17 metres. Per trobar el Llobregat a 16-17 metres te n'hauries d'anar a Martorell. Fer un aqüeducte des de Martorell és inviable, perquè has de travessar moltes valls, impossible. I a banda hi ha tota la desembocadura de la riera de Rubí, que crea un problema important. En canvi, des de Montcada, 18 metres, 2 metres de desnivell, pots portar aigua seguint la plataforma quaternària, seguint els límits del que ara és de l'Eixample, fins a la plaça Catalunya, i de la plaça Catalunya fer un aqüeducte, i de l'aqüeducte doncs, desguassar-ho. Perquè els romans necessiten aigua, com l'aire que respiren, perquè són un poble que necessiten aigua, com nosaltres. Imaginem-nos doncs, sense aigua la dificultat que és. Empúries precisament entra en decadència perquè no s'hi pot portar aigua corrent. L'han d'agafar en galledes i això no els agrada gaire. Per tant, de Barcelona es destaca sobretot el paper de les muralles. Les muralles romanes de Barcelona defensen la ciutat, són les més modernes d'Occident, és una autèntica fortificació brutal, i defensen la ciutat durant 1000 anys. I per tant fan que Barcelona, pel fet de tenir les seves muralles, sigui un lloc cobejat pels andalusins, pels germànics, pels andalusins, pels carolingis, per tothom qui disposa de Barcelona pot controlar el nord-est de la península Ibèrica. Per això és tan cobejada i per això aquestes muralles són tan importants. Per tant, se'ls dona la importància que tenen com a estructura poliorcètica de les més avançades del moment, solament comparable amb les muralles aurelianes de Roma, i que estarien, en fi, sobretot a partir del segle IV, quan es construeixen. Per tant, els romans també els hi dediquem, i passem també molt ràpidament sobre el tema germànic. Tenim poques informacions, el tema dels visigots és un tema en els quals no s'ha treballat encara massa i no podem dir massa cosa. En canvi sí que diria que hi ha una bona aportació amb el llibre sobre el tema de l'Àndalus. L'Àndalus és un estat avançat en aquella època, pensin vostès que al segle X-XI Còrdova té 300.000 habitants. No hi ha res a tot l'Occident europeu que s'assembli. Barcelona prou feina en teoria de tenir 2.000 o 3.000. La diferència és brutal. Les demandes d'aquesta metròpoli que és Còrdova de tot arreu són enormes, a nivell comercial, a nivell d'esclaus, a nivell de recursos metal·lífers i tal, i la marca hispànica és un terme discutit, però diguem-ne la marca carolíngia precisament és el límit de l'altre imperi que hi ha al nord, l'imperi carolingi, davant de l'Àndalus. I hi ha una involució que és que l'any 801
els andalusins arriben fins a Poitiers, on en Carles Martell, el 732, a la batalla de Poitiers, els va recular, van reculant, el 753, si no recordo malament, Carlemany ocupa Girona, i per tant hi ha una marca en el Ter, una frontera en el Ter, i el 801 Lluís el Pietós i Sant Guillem de Tolosa, que és el que porta la batalla, per això el meu fill es diu Guillem també, entre altres coses, no és el Guillem el de les Pells sinó el de Tolosa. El Guillem de Tolosa ocupen Barcelona el 801, després d'un setge de bastants mesos. Sembla ser que la ciutat es rendeix per fam perquè les muralles no les poden assaltar, i si tens Barcelona ja tens tot el conjunt del nord-est de la península ibèrica. Intenten baixar fins a Tortosa però fracassen, i durant molt de temps també, gairebé més de 2-3 segles, la frontera es posa entre l'Àndalus i l'imperi carolingi, es posa a Barcelona i al Llobregat, i al Montsec després. Aquí, en canvi, sí que hi ha un estudi fil per randa de quina és la resposta de l'emirat andalusí amb aquesta agressió o avenç de la cultura carolíngia. Hi ha tota una sèrie d'hipòtesis sobre els castells andalusins que tindríem. Jo crec que, i aquí s'exposa, que la resposta andalusina a la frontera del Llobregat que fan els francs és precisament la frontera andalusina al Llobregat i seguint a la Noia i pujant cap al Montsec. Hi ha tota una sèrie de possibles castells nous en aquella època que així ho testimonien. Un d'ells seria el de Gelida, un altre d'ells probablement seria Castellví de Rosanes, un altre seria el de Sant Boi de Llobregat, del qual ens queda molt poca coses, i així aniríem pujant fins a Àger, a dalt de tot. Jo penso que és una bona hipòtesi que amb el temps quedarà sancionada. I aquí el llibre ja es va acabant, i la intervenció que els he fet també, aquí el coronel m'ha dit mitja hora i gairebé ja comencem a passar, dic el coronel perquè és el que li pertoca amb el rango que té d'oficial major de la Coronela de Barcelona. Acaba en Guifré Pelós, que és aquest senyor que hi ha aquí, pare de la pàtria, segons la llegenda, el que dissenya l'escut de Catalunya. No va ser així segur perquè els escuts heràldics van trigar una mica en venir, però també aquest és un tema de discussió amb el qual estan tots els valencians, els aragonesos i tots que sí. Els quatre pals són del Casal de Barcelona, però ara no toca. Guifré el Pelós sembla ser que mora a la Vall d'Ora, la Vall d'Ora, que és a Navès, tocant a la vora de Solsona. Per què? I què feia allà, diguem, no? Ell intenta repoblar tots els territoris que havien quedat despoblats i intenta estabilitzar tots els seus comtats, ell i la seva esposa Guinedilda, que també jugava, diguem, era una persona molt eficaç. Qui sap si estava al darrere de les estratègies intel·ligents que havia marcat en Guifré. Ell, diguem, intenta estabilitzar tot el que eren els seus comtats fins a arribar a la vall de l'Hort i donar importància a Cardona perquè pivoti tot el sistema defensiu. Els andalusins responen Muhammad Lub bin Lub amb la fortificació de Lleida. Això no agrada a Guifré, que els hi fa diverses escomeses. Total, que hi ha el Muhammad Lub, són pare i fill, si és un llop o dos llops, ja no ho sé, un és Muhammad Lub bin Lub i l'altre Muhammad... S'enfronten. El que és curiós és que els dos deurien ser personatges molt semblants, perquè un era un senyor, el musulmà, diguem, era musulmà, però era visigot, diguem, era de família de nissaga visigoda, és a dir, que el seu imaginari, les seves costums, etc., deurien ser molt semblants a les de l'altre. I segurament deuria també parlar una llengua llatina, l'algarabia o la llengua andalusina, que es parlés llavors a banda de l'àrab, que era la llengua sobretot que s'utilitzava per la religió. Però quan hi ha disputes, hi ha disputes. I què és el que es disputaven? Aquí s'explica també que
un dels problemes que tenen en aquell moment són els metalls. Els metalls poden tenir metalls pràctics, que són el ferro, sobretot, perquè el ferro és el que permet fer eines i permet fer armes, i en aquells moments el que era la zona del Solsonès era susceptible d'obtenir minerals de ferro a escales suficients perquè fossin rendible la seva explotació. Però això no era solament el més important. El més important és que el riu Segre era un riu aurífer. Encara, si tenen oportunitat, vagin a veure el Centre d'Interpretació de l'Or, que s'ha fet fa uns pocs anys a Balaguer, el porta en Viladevall, un company de la Facultat de Ciències, i l'or s'obtenia garballant la sorra amb les safates de fusta o de metall, fins que les partícules més pesants anaven quedant al fons. I bé, havia or. Els romans, si van una mica més cap amunt, a la Cerdanya, hi ha una... ara no recordo el poble, és allí on hi ha els rics. No, ben bé, els rics, no, més rics encara, més... No, queda a la vora de Bellver. No, és on hi ha... És igual, queda... Ostres, a la carretera... No. Més a la vora de Puigcerdà. No. En ruta cap a la Seu d'Urgell, del primer poble que et trobes. No. Ja em sortirà, no pateixen. Però allí hi ha tot un desmunte dels romans que agafaven, desviaven aigua i desmuntaven muntanyes amb rius i anaven, doncs després els passaven per canals i anaven extraient. Hi ha un jaciment romà. I del món andalús... Bolví, sí senyor, Bolví. Hi ha el Castellot de Bolví i a Bolví. Al darrere, a la vora de Bolví. Hi ha testimonis de poetes i escriptors andalusins de l'època que et diuen que, una cosa molt curiosa que diuen, les monedes, perquè no hi ha moneda en aquella època, n'hi ha molt poca, els únics que poden encunyar monedes són els que tenen plata, que és la moneda bona, o or, i or n'hi ha poquíssim. Diu, a l'or, les monedes, diu, són rodes de foc que giren a l'infern, això diu un poeta andalusí, diu, l'or surt del riu de l'Àrida. O sigui que el fet de que el Segre fos un riu aurífer era important, i era important a més perquè no havia or, a Europa havia molt poc or, perquè l'or, el poc or que venia, cosa increïble, del Níger, del que avui en dia és Tombouctou, que es va estabilitzar a l'època dels almoràvits, travessant en 70 dies de caravanes de camell fins al que és l'actual Marroc, que arribava més o menys a lo que és a Lucemes, i d'allà passava cap al món ibèric i també cap al món europeu. Les mines d'Astúries, en aquests moments, les que es desmunten els romans, que ara no me'n recordo del nom, i això que ho conec, en aquest moment estaven en desús. És de Lleó, sí, les mèdules, són les mines romanes de Lleó. No estan en actiu en aquests moments, o potser estaven esgotades. Però a Europa hi ha molt poc or. El bon aport de l'or que arriba és d'origen africà. D'aquí que aquest riu tingués més importància. Llavors, clar, aquell poble de la fi del món que podia ser Navès, en aquell moment estava a l'ull de l'huracà. El de Lleida no volia que els altres s'avancessin, que no li toquessin a l'or, l'altre volia precisament arribar a l'or i que no li toquessin el ferro, i se suposa que va haver una gran batalla allà, en la qual la cavalleria franca va ser, no se sap qui va guanyar, però el qui va perdre va ser aquest home que el van ferir. El van ferir i es va morir a partir d'aquí. I més o menys aquí s'acaba el relat, més endavant més, diguem, però aquí acaba la història. Hi ha molta reflexió sobre tot el debat que hi ha sobre la cavalleria, perquè la cavalleria és important, quan surt la cavalleria, la importància de l'estrep, perquè clar, pensin vostès que els romans tenien cavallets petits, no tenien estreps, no tenien ferradures, a la primera corba si anaven molt carregats queien, i en canvi qui
qui guanya les batalles són els francs, que estimen els cavalls, a més, saben parlar amb els cavalls, que això és important, tenen estreps, tenen unes selles grans i tenen cavalls que poden pesar 600, 700 o més quilos, serien els cavalls forts aquests del nord d'Europa. Llavors tu poses un genet que posa que tingui 70 quilos de pes, més 40 quilos d'armadura, més l'escut, més la llança, més un cavall de 800 quilos a 40 per hora o a 30 per hora, és una peça absolutament imparable. Per això la cavalleria ho arrasa tot, fins que, ho veuran més endavant en un altre llibre, Ferran el Catòlic, que és el déu de la guerra, és un individu increïble, és l'inventor dels exèrcits moderns, doncs es dona compte de que és Ferran el Catòlic, no el que diu la historiografia castellana, que diu Gonzalo Fernández de Córdoba era un, com ara li diuen aquest, era un empleat, diguem. No. Com li diuen al futbolista aquest que li han dit que era un empleat? El Llamina... Llamina Mal. Sí. Pues aquest, el Gonzalo Fernández de Córdoba, era un empleat de Ferran el Catòlic, de tal manera que quan aquest va veure que les comptes no li quadraven el va despatxar. Però qui va marcar la manera de combatir el Renaixement a les ordenances de Barcelona i de Tortosa va ser Ferran el Catòlic. Ara és llarg d'explicar, perquè a la guerra contra Castella va veure l'eficàcia dels espingarders portuguesos i llavors s'hi va fixar molt. És a dir, una arma de foc manegat per un pagès, una arma de foc que tirava unes boles que valien 2 rals, molt més barates que una fletxa, podia destruir el més emplomat dels cavallers amb una armadura que hagués costat molts calés, i aquí va canviar la història. Però això ho tractarem el proper dia. Llavors, si tenen vostès alguna pregunta o alguna curiositat, ara seria el moment. És igual. Se sent bé? Sentiu bé, no? Aleshores, quan heu parlat de Montaver i la Barcelona romana, sabem que la Barcelona antigament, Bàrqueno, hi ha una moneda romana que parla de Bàrqueno, llavors ja ve dels temps dels ibers, estava situada a la part oriental, a la part on desemboca el riu Llobregat. O sigui, allà era el Bàrqueno perquè hi havia el port, llavors era un canal que sortia del Llobregat i anava a parar arran de Montjuïc i anava a parar al port, que llavors eren tot de llacunes. Avui en dia encara hi havia llacunes i té noms d'aquest tipus. Jo recordo de petit que allà hi havia una llacuna gran d'aigua dolça i a la part la separava del mar la sorra. Doncs bé, aquest ara és part del port tan gran que tenim, no? Però en aquella època era una sortida d'aquest canal que anava al mar i d'allà baixaven les mercaderies que venien de Cardona, portant la sal, el blat i tot el que podien portar amb sargues, amb sirgues, que l'anaven arrossegant fins a arribar allà. S'han trobat uns pous, unes sitges molt grans, amb un dels carrers d'allà. Em sembla que era el pont de... Ara no recordo el nom del carrer, que s'han tapat, però hi ha unes fotografies, i eren immenses aquestes sitges. Aleshores, el nom de Barcelona era Bàrqueno, que estava a l'altra banda. És curiós que després els romans traslladessin aquest nom, que estava al Llobregat, el passessin on està ara, al Montaver. O sigui que això no és nou, perquè a Mataró va passar el mateix. El nom antic d'Alerona estava a la banda d'on està Cabrera de Mar i el van passar després on està ara Mataró, que va canviar el nom després per de la Mata, no? Però estava allà. O sigui, els canvis dels romans feien això, no? Com una vegada havien derrotat els ibers, llavors ells canviaven ja les formes que hi havia, perquè ells creien que Montjuïc era Montjovis, que deien, i que aquest Jovis era el representant romà del Barca, perquè ells entenien que això de Barca no venia de l'Iber, sinó que venia dels cartaginesos. Llavors li van canviar el nom, pensant que era una qüestió dels cartaginesos, però no era així. Era que el nom de Bàrqueno ve el nom, ara tenim el nom de Bàrcena, no? Seria Bàrcena, i és un estuari que fa que puguin entrar els vaixells en allà i també es pugui, potser pescar no, però sí arribar a les mercaderies fins a aquell punt.
Això és el que tinc entès de tota aquesta història, el canvi de Barcelona, del port, de Barque, no? Que encara avui en dia se'n diu Nostra Senyora de Port, i aleshores el van canviant aquí. Llavors, el Montaver era un nom que era aquest turonet que hi havia, que era molt important, perquè hi havia tot d'estanys per tot el costat i només es podia entrar per la part interior, no? Però tot l'altre ja era difícil, perquè hi havia els estanys aquests que envoltaven, els estanys que venien del Besòs, i aleshores allò era impracticable. I llavors els romans ja van veure que era un lloc bo, que segurament també havia sigut una fortalesa ibera abans, però, clar, el que mana, i llavors es va fer la Barcelona romana. Jo volia fer una pregunta. Perdó. Vale. Una curiositat. Quan parlem dels exèrcits de l'època aquesta pre-comtal, per dir-ho d'una manera, quan diu topaven, aquesta topada que va haver-hi, més o menys, a quin nivell de tropes estem parlant? És una curiositat que sempre he tingut quan he llegit història així de l'edat mitjana com més Però antiga. de quina època? Els nostres contes aquests. Bueno, que encara no ho eren, pobrets. Els protocatalans. sí. Els protocatalans. Sí. Anem per parts. Primer, això té raó, diguem, és a dir, perquè és un tema a mi sempre m'ha interessat i precisament vaig dedicar-me a consultar els geòlegs, els enginyers que treballen en costes, aquí, en un centre de recerca que es diu el CIRC, i efectivament, és a dir, de Montjuïc s'ha d'imaginar que sortia, ara no li puc dibuixar, però sortia com una mena de banya, era un estuari, el Llobregat, i a la punta de Montjuïc, a la base, diguem, on hi ha Nostra Senyora de Port, havia doncs una fletxa estuarina que diuen que protegia un port allà, i òbviament hi ha sitges enormes, el qual demostra que probablement a la ciutat de Barque estaria en un dels esperons que ara està al cementiri nou, en un d'aquells esperons que ho veus i dius, hauria d'estar allà perquè és el millor lloc, llavors tindrien el port avall. Ara bé, quan arriben els romans primer no és important, però sí que és important el Pla de Barcelona, perquè té possibilitats agrícoles, i la via més antiga que trobem al Pla de Barcelona són les travesseres. La travessera de dalt i la travessera de les Corts, si vostès ho miren, enllacen el que seria el pont de Llefià, més o menys a Badalona, amb Cornellà, Castrum Cornelianum, i a l'altra banda Sant Boi. Jo crec, i això també estem en discussió, no ho trobaran enlloc perquè no està admès, però que la via Augusta pujava no per la banda nord, diguem, sinó per la banda sud, per on ara puja la A2. De Cornellà passaves amb un pont de barques o amb una barca a Sant Boi en termes romanes, i pujaves dret cap amunt, cap a la via Augusta, cap a la zona, cap al Congost de Martorell. Per tant, el pont del Diable era per unir el Vallès amb el que seria l'entorn doncs, del Penedès. Però sí que em reafirmo amb la idea de que, clar, ni la ciutat ibèrica, Barque, ni encara que l'haguessin posat a nivell del port, no pots captar aigua. Per captar aigua necessites tenir una altura superior, i per buscar una altura superior te n'has d'anar de molt lluny. No pots posar a la ciutat. Hi ha moltes fonts, Sí, però no és el mateix. No és el mateix una font que... L'aqüeducte romà és el rec comtal. Sí. És a dir, no, a l'aqüeducte romà després es refà en forma de rec comtal, l'únic que ja no aprofita l'aqüeducte que puja... De Montcada? Sí, ve de Montcada. És a dir, ve de Montcada. El romà arriba fins a la plaça Catalunya, diguem. I llavors hi havia un aqüeducte perquè entra a la part més alta de la ciutat, a la plaça de Sant Jaume, i des d'allà desguassa, aprofitant el pendent. Però els romans no tenen sifons ni tenen bombes, és a dir, que necessiten el pendent per baixada. I l'únic lloc on es pot abastir d'aigua és aquest. Ni Sants, ni Santa Maria de Sants, ni Collblanc, ni Gràcia, no hi ha cap altre punt que es pugui abastir d'aigua. Per això penso, clar, no és el mateix una font que l'aqüeducte, vostès pensin que si l'han... Bueno, és això, és un riu així, és a dir, que bona part del Besòs tirava per l'aqüeducte i tirava avall. No és el mateix anar a buscar aigua a la font que tenir aigua corrent per tota
per tot. Jo volia preguntar una altra cosa. Ara li concentraré al coronel, de tota manera després. No, una cosa, heu parlat dels carolingis, i jo tinc el dubte entre gots i carolingis. Entre gots i carolingis, Sí. doncs és una bona pregunta perquè no està tan clara la cosa. Oi que no? No està tan clara. No ho tinc gens clar. Normalment, quan parlem de carolingis, fem més referència als francs. Però quan diem carolingis ja ens fem referència a Carlemany. I Carlemany era senyor no solament dels francs, sinó també de tots els gots que havien quedat... Els gots nostres, diguem. Els nostres. gots. Els visigots nostres que estaven tot el que era la Septimània, Sí. Carcassona, Narbona, fins a Narbona, eren gots. Per tant, els carolingis també, depèn de com ho entenguem, també podem dir que incloïen els gots. Per què? Precisament la família dels Guifré, dels Belònides, venien de Carcassona i venien d'una dinastia goda, perquè els carolingis, quan van arribar aquí, van establir la frontera, van veure que eren més de fiar o eren més de refiar la noblesa local o la gent que estava vinculada amb una noblesa local que podia connectar millor amb la població, que tenia més coneixement, que no importar nobles vinguts de territoris francs al nord. De tota manera, pensin que nosaltres parlem el català, que és una llengua llatina, però no és del tronc ibèric, sinó que és del tronc gàl·lic, diguem, no? És a dir, que en algun moment la immigració franca durant aquests moments de la prehistòria hauria de ser tan forta com perquè nosaltres encara estiguem parlant una llengua més gal·lo-romana que no pas hispano-romana. Això diuen els filòlegs, si no vaig Ja els errat. portarem la contrària. Sí. Gràcies per l'explicació. Quan he entès bé, volum 1 i volum 2 estan actualitzats. El volum 1 només està actualitzat. 1. El 2 no. 2 no. I està previst que el 3 i el 4 s'actualitzen? Està previst. El que no li puc dir és quan. I si ho faré jo, diguem, tampoc, no ho sé, això no ho sabem. Sí, el 2. El 2... Tenim, de fet els podeu veure allà, el volum 2, 3 i 4 estan vius, com que encara disposem d'exemplars i això, de moment seguim fent això, mentre doncs anem treballant altres projectes i propostes que l'Hernández també és una mica un pou de propostes i aquest estiu tindrem alguna cosa nova també una mica més posterior al tema. Estem acabant ara amb l'editorial una guia de les fortificacions modernes de Catalunya, és a dir, Catalunya del Nord i el Principat. M'he deixat de contestar aquí sobre aquest tema, és a dir, els enfrontaments podien ser molt reduïts. És a dir, perquè hem de pensar que la població era molt escassa i que feien falta un munt de persones per mantenir un cavaller, perquè el cavaller només havia d'estar tot el dia dedicant-se a muntar cavall i entrenant-se, diguem, no? Per tant havia de tenir molta gent que treballés amb ell. Per exemple, s'especula en què l'expedició a Còrdova de l'any 1010, en la qual un exèrcit mercenari català va marxar i va saquejar Còrdova al marc d'una guerra civil de la fitna de l'Àndalus, era sobre 1.000 combatents. No, combatents. Sí, la majoria a cavall i no tots nobles, perquè no hi havia 1.000 nobles tant. Entre homes d'armes a cavall, més o menys, i els que podien anar a peu o servents i tal, una expedició d'unes 1.000 persones, sent una cosa extrema. De tota manera, també de demografia no sabem massa coses. Masses números. Però, per exemple, també hi ha una cosa curiosa, que és que, a veure si ho dic bé, el Vescomte de Barcelona al segle, amb els almoràvits, 11 o 12, hi ha un vescomte de Barcelona,
Reverter, el vescomte Reverter, que és Rubirtair, que vol dir el tornat, diguem, es lloga seria contemporani individu semblant al Cid Campeador, que era un mercenari que es llogava per ell. Aquest anava més en sèrio, diguem, perquè es va llogar als almoràvits, que llavors estaven en pugna amb els almohades al nord d'Àfrica, i l'exèrcit mercenari català que tenia el Reverter, que depenia de, no sé quina categoria té, si era sultà o que era el soldat no sé, de Fez, que era el cap dels almoràvits, era el qui li garantia la seguretat i garantia la seguretat de les rutes de l'or també. Per tant, 1.000 seria exagerat, seria comptat tot l'exèrcit amb una expedició a on s'havia promès que tots es farien d'or, diguem. Però més no. També quan Pere el Catòlic va cap a Moret, més de 1.000 persones se'l seguissin. Entre cavall i soldats. Entre cavalls i soldats. Quan Jaume I se'n va a Mallorca, per exemple, els templers que duien eren mitja dotzena, com aquell qui diu, els templers, que era la cavalleria, molt poquets. I a València? A València m'hauria de fer memòria perquè és del segon volum, no me'n recordo, però ho explica molt bé amb el llibre dels Feits, com ell, doncs, en fi, copsa la traïció que li fan a determinats nobles i la traïció de no presentar-se i que es veuen forces exigües per ocupar la ciutat. No li sabria dir, m'ho hauria de repassar, però no són grans exèrcits els que hi ha a l'edat mitjana. Són exèrcits de nobiliaris, a l'edat de cavalleria. mitjana, per començar a tindre allà uns números una mica superiors als 1.000, cap a quin any ens aniria? Superiors al 1.000, a l'edat mitjana, molt rarament. Molt rarament. Molt rarament, sí. Molt rarament. Però això és aquí a la península? Bueno, és en general. A Hastings, que és el 1066, 1066, Els normands conquesten. el Guillem el Conqueridor, quanta gent... Això No ho ho hauria sé, de repassar, no, però és que... no serien, aviam, si no eren 1.000 serien 1.500. 3.000, diguem, però no estem parlant No, és que em sembla que són d'aquests de massa més. Ja està, no entrem en... És que és una cosa que en molts llibres, sobretot si no són molt rigorosos d'història, veus unes xifres i dius, no em quadra. Els que sí que tenien... La mayoría de las historias que contan exageran el nombre de combatentes, porque la logística no daba... No permetia... Els que sí que es movien, aviam, els cavallers feudals són empresaris per compte propi, per tant és el seu negoci i vetllen per la seva sana i tal. En canvi els andalusins no són empresaris pel compte propi, sinó que són funcionaris, i els soldats són voluntaris o són pagats. Llavors és diferent, no és el mateix que treballis per l'amo, que llavors a la que pots t'escapes, t'amagues o el que sigui, que treballis pel teu negoci. Quan, aquí ho explica bastant, durant el segle IX i X, cada any gairebé es predica la Guerra Santa a Còrdova, van voluntaris després de la collita, cristians inclosos, perquè també l'andalús és multireligiós, i triguen un mes en arribar de Còrdova a Barcelona, a Catalunya. I estem parlant d'exèrcits grans, perquè ningú s'hi podia plantar cara, de 10.000 combatents o més. Però la logística que exigeix moure 10.000 persones des de Còrdova a la frontera catalana i la tornada no és fàcil, tenint en compte que hem de pensar que cada combatent, com a mínim, consumeix al dia 2 litres d'aigua, o 3, com a mínim, i que el gra que s'estima que necessita per menjar, per fer pa, són 800 grams de gra. Per tant, havien d'haver dipòsits i preparar la logística per moure tota aquesta gent. Preguntem-li a Arníbal, que va tenir que fer passar els Pirineus amb la quantitat de gent i elefants i a darrere mercaderies i tot, quants eren, És molt complicat moure tot això. Per això... Encunyant moneda pel camí, anaven encunyant moneda per poder pagar els mercenaris. I que és
una cosa, s'han trobat diferents tresorets de monedes a diferents llocs on deixaven el rastre dels que passaven per allà. Sempre has de tenir en compte els llocs d'aigua per campaments, subministre de menjar, per exemple, un cas, Calafell. Calafell, a sota del castell, vostès veuran que hi ha unes sitges, però no n'hi una ni dos, n'hi ha 20 o 30 sitges que són enormes, que cada una té uns 4 metres cúbics. I penses, bueno, si aquí vivien 30 pagesos, perquè volien 30 sitges de 4 metres cúbics. Probablement podria haver estat una hipòtesi que fos una terminal de quan els exèrcits andalusins, que cada any pujaven, era una política bastant inútil, va fracassar, com es va demostrar, perquè Barcelona no la podien prendre, llavors es dedicaven a arrasar tot el que podien trobar a la Via Augusta, però la gent ja estava col·locada als costats perquè ja s'ho sabia. L'Almansor és l'únic que va entrar. Aquest sí. Després se'n va anar, sí. Se'n va anar, sí. Sí, perquè difícilment es podia sostenir, també. Era molt difícil, ara seria llarg d'explicar, però ocupar aquest territori i sostenir-lo des del punt de vista andalusí era molt difícil. Una cosa és venir un cop a l'any i fer una estarracada, però l'altra és quedar-se, perquè a diferència de la societat feudal, que és una societat agressiva, que perviu gràcies a saquejar i a cobrar paries dels altres, a l'Àndalus no ho necessitava, no és una societat militar i militaritzada com és els feudals del nord. És a dir... Que els feudals del nord són diferents dels de la banda de la costa. Aquests eren més pacífics. No, els feudals, per exemple, si jo soc un senyor, si vostè estigués a l'Àndalus, vostè el seu hortet podria tenir aubergínies, cigrons, llenties, etc. Però si jo sóc un senyor feudal i jo la tinc com a pagesa, li diria, senyora, vostè m'ha d'entregar cada any, tants sacs de blat. Per què? Perquè el blat, no, però espècies no em doni pastanagues, ni em doni aubergínies, ni em doni alls, perquè això només em durarà una setmana. Doni'm blat, que el guardo aquí i em dura 50 anys. Tinc una pregunta per fer, és un dubte. S'han comentat dues dades. Una, que 1.000 soldats van anar cap a Còrdova i la van conquerir. És així? Lo dic perquè amb una població de 300.000, 1.000 contra 300.000, no em quadra. No és així. Hi ha una expedició de mercenaris catalans que donen suport a un dels candidats al califat. Hi ha una guerra civil. Llavors els catalans donen suport a un, van baixant, fan algunes bestieses als ulls dels islàmics, em sembla que mengen tocino no sé quina ciutat, i beuen vi. Beuen vi, llavors està armada i tal. I tenen una primera batalla a Albacar de Còrdova. Albacar és un poble de les afores on té un castell, que encara es conserva, que està molt bé, i hi ha una càrrega, clar, aquesta una cavalleria de 1.000 individus a cavall carregats de ferro, s'ho enduen tot pel davant, i són molt eficaços, és a dir, actuen com a punta de llança d'un dels candidats, ara no em faci dir el nom perquè no me'n recordo, del califat. Això és una mica com l'Hernán Cortés conquistant, no són els 160 o 200 de... No són els aliats que porten. Són els 30.000 índios que porten, perdó per lo d'índios, però vull dir... Va ser més o menys el mateix. La batalla aquesta d'Empúries seria dels romans contra els ibers. Aleshores se sap la quantitat que hi havia de guerrers uns contra els altres, perquè jo he entès que els ibers eren uns 40.000 que venien de la zona de Lleida i també d'Osona, i un home els d'Empúries també, però els militars romans estaven a l'altra banda, com he sentit dir que per allà els riells, per darrere tenien el seu domini, la seva residència allà darrere del que és el port de Riells, que era el port principal, perquè el port d'Empúries era petit. Es va fer petit perquè les naus que portaven no en tenien prou. Llavors es van posar en aquell racó
i que se'n diu la Clota, precisament se'n diu la Clota. Jo penso que també s'havia de dir la Clota al port grec, perquè el riu que desembocava allà era el Claudianus. Aleshores jo entenc que potser el nom dels ports allà se'n deien clotes. És una teoria. Aleshores, sé que, ho vaig llegir, no recordo on, que l'exèrcit romà estava per darrere d'aquella zona del Montgrí, cap a Empúries, i que els soldats ibèrics estaven fora del pla, a unes muntanyes que hi havia per allà a la vora. I que a les vores van dir, no sé quin historiador va dir, que hi havia uns 40.000 guerrers ibers i els romans en tenien tants, però eren més eficaços. I on per la nit els van assaltar per darrere i els van derrotar. No sé si això com ho teniu present. Això està molt explicat aquí, no coincideix massa, però sí que han de tenir present una cosa, que és que a la batalla d'Empúries es decideix el futur de la humanitat, per dir d'alguna manera. Per què? Perquè els romans, després de la Segona Guerra Púnica, depenien, es queden els amos d'Hispània i tots els seus recursos metal·lífers, sobretot de la banda de Cartagena, de les mines de plata i de les mines de plata, sobretot. I Aníbal, aquest personatge que vostè ha citat, és un individu extraordinari, arriba, no em feu dir els anys exactament, em sembla que és el 195 o 96, arriba a ser sufeta de Cartago. Sufeta vol dir que és el magistrat suprem de Cartago, jefe del Partit Democràtic. Per tant, ell, jefe del Partit Democràtic de Cartago, pot replantejar-se la política cartaginesa. I, a més, ell conspira contínuament. Conspira amb els macedònics, que estan en guerra contra els romans, i amb els sirians, que també estan en guerra contra els romans. I el lògic és sospitar, si jo sóc Aníbal, el primer que haig de fer és agafar els ibers perquè se sublevin contra els romans, perquè estan en contra del pillatge que els estan sometent a la colonització brutal que els estan fent els romans. Això vol dir un front en el qual va des de Síria, Grècia, Cartago i el món ibèric, que amenaça directament a Roma, diguem. Si Roma perd a Hispània, diguem, hagués tingut molts problemes. Això vol dir que hagués pujat Cartago. Estaríem millor, segurament. No estaríem aquí els que estem aquí, segurament, però que segurament que la humanitat hagués estat millor, perquè ara això ja és un tema del tot opinable. Jo, com que soc cartaginès, no sé si perquè sempre ens toca perdre, però ens cauen més simpàtics que els romans. L'Aníbal era el fill de l'Amílcar Barca. Exacte, sí, en una família dels Barca. No va aconseguir tant com el fill. A l'Amílcar? No, tampoc no van perdre, també eren cartaginesos, també perdien. Llavors és una mica llarg d'explicar. Aquí ho trobarà bastant ben explicat. Però a Cató, que era el cap, Cató un personatge extraordinari, no llegeixin les novel·les del Posteguillo, que el deixa malament. El Cató era el bo i l'Escipió era el dolent, en realitat. Cató portava 2 legions consulars i bastantes tropes aliades. Això vol dir que a la pràctica podia portar de confiança sobre 10.000 soldats, 10.000 entre legionaris i aliats, uns 10.000. I els ibers, clar, els ibers deurien ser, jo no crec que arribessin als 10.000, però sí que havien agafat una gran mobilització, perquè s'han trobat algunes tombes que tenen material que és a datar, diguem, més de la banda de València, o a la banda de les necròpolis que hi ha per allà, sí que tenien molta gent. Els ibers estaven fraccionats políticament, no creaven cap estat, però en aquest cas van ser capaços de forjar una gran solidaritat. Qui sap, amb l'ajut dels agents cartaginesos, que haguessin atiat a la cosa. I jo crec que ells estaven ocupant el campament antic que havien fet els romans damunt d'Empúries i estaven pressionant la ciutat. I que efectivament Cató va desembarcar, va assegurar Empúries, però va anar a col·locar el campament principal a la Clota, però a més tot, com ho veiem ara, no té res a veure com era abans. S'ha d'imaginar que el riu Ter desembocava al nord de Sant Martí d'Empúries, però desembocava i tenia un estuari molt gran. És llarg d'explicar això, però... Oi que ara hi ha l'escultura de l'Indíbil i Mandònio? L'escultura de l'Indíbil i Mandòni, que és del segle XIX o XX, no ho recordo, està a Lleida. Està a Lleida, a l'entrada? Sí, a l'entrada del pont. Algú vol
Vostè també? I aquest xicot? No? Val. No, simplement l'espasa romana prové de la Ibera? L'espasa romana sí prové de la Ibera, això diuen. El gladius hispà, jo no ho tinc clar. Això qui ho ha treballat més és un historiador que es diu Quesada, que ha treballat molt el material ibèric. En tot cas, les diferències entre una i l'altra, és a dir, els romans el que tenen és una espasa curta, que va molt bé sobretot per punxar i que va d'acord amb la utilització dels escuts pesants. És a dir, tots els exèrcits d'aquesta època, com bé deu saber, doncs funcionen amb una tradició oplítica, van amb escuts molt grans, en llances i amb espases que... A la part sud d'Hispània hi havia la falcata, que ha fet com una mena de pal, que la punta era molt forta, perquè quan el feien una casa així, la punta ja trencava. I en canvi l'ànima interior era molt fluixa, perquè l'important era els dos talls que tenien per sota i per sobre i després la punta forta. Amb això podien tallar el cap i els braços de molta gent. No era la dels ibers de Quiralt, sinó la dels ibers de baix. Els ibers de Quiralt tenen un armament que és més aviat cèltic, espases llargues i escuts grans i més aviat recorda més el món cèltic del nord d'Europa. Quan estàveu parlant del tema dels ibers, jo també soc de la zona, soc del Penedès, la zona també ho conec, això de Calafell, quin tant per cent de cal·ligrafia o d'alfabet íber, hi havia diversos alfabets íbers, clar, se sap d'això? Avui en dia, ho dic perquè a Taltaüll també s'han trobat nous descobriments, fa poc, l'any passat o fa 2 anys, no me'n recordo exactament de què eren, que van descobrir nous, aquests casos eren els homes més antics d'Europa, a Taltaüll, nous descobriments. I després, el tema dels àrabs, com clar, jo soc del Penedès, és terra de marca, i tot això ho conec perquè tenim allà el príncep del Penedès, que es va autoproclamar príncep, el Mir Geribert, a la vegada també tenim allà els jueus, així com els àrabs van estar aquí molt aviat, els jueus a quin segle van vindre cap aquí? Els jueus no entren directament dins del tema militar, però tenim evidències dels jueus ja amb una placa que està, amb una làpida que està en 3 idiomes de Tortosa i que és de la Baixa Romanitat. És a dir, segle IV, segle V, hi havia colònies jueves importants aquí. Si hi ha algú aficionat a aquests temes, segurament que la Maria Magdalena, quan va venir aquí... Puc ja ho dir perquè soc aficionat a l'escriptura ibèrica i per tant reconec que hi ha trobat més de 2.000 i escacs paraules escrites en ibèric, en plots, en ceràmica. I que avui en dia això s'està estudiant molt bé, un és Joan Ferrer, que ho ha tal, i un altre que es diu Orduño, que han trobat les coincidències que hi ha entre els números bascos, els noms dels números bascos, amb els noms ibers, gairebé semblants. O sigui que hi ha una teoria ibero-basca en aquest sentit que cada vegada es va desenvolupant més. I després s'han trobat també restes escrits en plom, el d'Orlell, per exemple, que són 3 ploms escrits, un per davant i per darrere, ficats dintre d'una tomba, amb les cendres del mort. Llavors, quina importància tindria aquests escrits ficats entre les cendres? A qui anaven dirigits? Anaven dirigits a la divinitat, perquè no es podien pensar que vindria un arqueòleg i els trauria d'allà, no? Aleshores, el que és interessant d'aquests 3 ploms és que es veu per els seus escrits per diferents mans que uns eren diguem-ne familiars, dedicats als familiars, un altre dedicat a les divinitats i un altre dedicat a qui manava. O sigui, per mi és una antiguitat dels 3 braços que després a l'edat mitjana es van reproduir una vegada ja l'estat romà havia desaparegut, però és curiós que ja es retrobés aquests 3 braços també importants, els de la ciutadania, els de la divinitat i els de la família. Alguna pregunta més? Bé,
Tu vols aportar alguna més? No, la llengua ibèrica, fins que no trobem la pedra roseta que hi hagi a l'Iber i el grec traduït, ens costarà molt. Parlo també, saben que al País Basc s'ha trobat aquesta lamada. Sí, que està just. I els bascos, els bascònics, diuen que no, però resulta que l'escriptura és més ibèrica que no passa. Bé, doncs, amb la presentació d'avui donem per tancat el cicle d'aquest trimestre. Vam fer sobre els exèrcits de l'època moderna, amb les presentacions d'associacions de recreació històrica, i l'última xerrada que va ser del Servei d'Estudis Militars, el SEM, i donem per tancat aquest trimestre. Com tots rebeu el butlletí, sí? Tothom rep el butlletí? No? Aquell senyor d'allà, que és la primera vegada que el veig. Si deixes el teu correu, que estem preparant les presentacions, xerrades, etc. del proper trimestre. Llavors ho rebreu per correu. En tenim ja bastantes, alguna tancada i bastant tancades ja fins al novembre, o sigui que el que li agradi vindre a aguantar el rotllo, aquest any tindrem rotllo per llarg. I potser venim a presentar el segon llibre, no? No, diu que no. Ell és de l'editorial, llavors hi ha una cosa que no s'atreveix a dir. Compreu els llibres i es gastaran i podrem fer la segona edició, és veritat o no? Doncs si algú més no té i vol rebre el butlletí de les coses que fem, sisplau, que deixi el seu nom, i si algú vol col·laborar en la difusió de la història de Catalunya que ens amaguen, us podeu fer socis per un preu de 5 euros al mes, o sigui, més barat el Corte Inglés. Bueno, doncs moltes gràcies per venir a tots. Moltes gràcies, Xavier. Per cert, si algú vol comprar el llibre, està al mòdic preu avui de 40 euros.